Som Adolescents i Cat, el programa que voldrien haver escoltat els teus pares. Presentat per Roger Carambell. Hola a tothom, se'ns acaba l'any 2018 i, òbviament, ja tenim aquí el 2019. M'he apuntat uns quants propòsits. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bell swing and jingle bell... Per aquest 2019 vull aprendre a dir que no quan hi ha coses que no m'agraden. Que cada dia a l'hora d'anar a dormir hagi parlat amb més gent en persona que no pas per WhatsApp. Llegir un llibre cada mes, gairebé hi soc ja. Anar a veure més sovint la meva àvia, que ens escolta. Recuperar alguna cosa que m'agrada molt i fa massa temps que no faig. M'acabo de comprar una guitarra. Posar-me a parlar amb un desconegut en una cafeteria i, per què no, fer-nos amics. O que em segresti, però que passi alguna cosa nova. Deixar de mirar el mòbil quan condueixo, una cosa que fem massa persones. Disfrutar i valorar més els bons moments, perquè, quan no hi siguin, almenys tingui la certesa que els vaig viure intensament. Vull fer un viatge sol, escoltar més que parlar i que aquest programa, com diu en Joan, estigui fino de veritat. Bon any. Nelda! Què has tocat, Llong? No sé, el botó de l'escala. Hola a tothom, benvinguts a una nova edició d'Adolescents i Cat. Joan i Juliana, com esteu? Morint-me del cringe que acabo de sentir, de la vergonya ajena. Doncs digue'm tu els propòsits que tens per aquest 2019, 3, per exemple. No morir-me, que no es mori la meva mare, que no es mori el meu pare. Doncs això és un cringe al quadrat. Sí, molt més cringe el teu, parlar amb un desconegut. Mira, i que ens fem a mi... Ah, però almenys jo m'ho he preparat. No. Tu no, que no es mori el meu pare, la meva mare... No m'ho has preguntat. I com a mínim els seus depenen d'ell. Els teus no. Un dia s'incendia casa teva i a tomar pel cul els propòsits. Ah, o es desfren el tram baix i passa a te mare i... I mira, Déu no ho vulgui, se l'emportarà. I se'n va prendre pel sac. Li farà un Gaudí. Jo crec que l'únic propòsit que compliràs tu serà el de fer un viatge sol, carai. Sí, i el de tocar la guitarra també, perquè ja que me l'he comprat, no, tocaré la no. guitarra. Sabem que el que volies no era tocar la guitarra. La cosa que fa molt que no fas no és precisament això, tenim entès, Joan, no? Quins són els teus propòsits? El meu propòsit és... És que jo no em faig propòsit. Em semblen una basòfia, els propòsits. Jo no me'n faig. És que és tan cutre. Crec que me'n vaig fer un any... I ja no en recordo, així que imagina't. Taqui, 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 rumba! De seguida donem la benvinguda a la Su, cantant Instagramer, que molts de vosaltres coneixereu. Tenim moltes ganes de parlar amb ella i que ens expliqui si està preparant noves cançons, que ens sembla que sí, i també com li va la vida. Què tal, Su? Com estàs? Com va tot? Per què em mires així, Juliana? Tinc moltes ganes de que entri la Super aquí. Després ja t'explicaré. Explicarem una cosa, llavors. Abans de res, però, volem saber què ens ha preparat aquesta setmana el Pol Gisé, en Jaume, crec. Hola, què tal? Soc en Jaume. Què tal? Com va el Nadal? Bé, estupendo, me n'alegro. Vinc a parlar-vos avui del dia de Sants Innocents. D'on ve aquest dia i per què collons es fan bromes de merda que no fan gràcia a ningú, només a la persona que ho fa. Vinga, fins ara. Molt bé, fins ara, Jaume, ara ens expliques el tema aquest. Un dia més comptarem amb la presència de Longly Sue des de Girona. Vull recordar un moment el que ens explicava la setmana passada perquè va explicar la seva relació d'amor-odi amb adolescents.cat. Jo era molt fan i em passava les tardes llegint, estava cada dia entrant en el portal i realment m'agradava, però em vaig anar adonant que cada vegada que no teníeu res a penjar, doncs penjava alguna cosa sobre els asiàtics. Jo seguia amb l'odi adolescents.cat, però eren barraques de Girona i tu em vas venir aquí a dir, vols venir a treballar a la ràdio, no sé què, i vaig dir... Sí. A veure si puges al nivell aquesta setmana, Long, perquè estem molt intrigats amb el que ens explicaràs avui. Bueno, és la setmana passada el Roger va introduir el programa parlant del bullying i aquesta setmana a la meva secció m'agradaria dedicar-li unes paraules també, però des del meu punt de vista. Així que allà us espero a la meva secció. Ja et dic ara, Long, que aquesta setmana segur que és molt més interessant que la setmana passada el que explicaràs. Ho fa tan malament. Tenim un Instagram, @adolescentsicat, i un canal de YouTube des d'on us podeu subscriure ara mateix que es diu... Adolescents i Cats.
El salseo de la Juli. Juliana, et deixo el guió que no t'has imprès perquè ens expliquis el teu salseo d'aquesta setmana. Abans que res, com sempre, m'agradaria que sonés un moment aquesta cançó. Venga, compi, que es la comida empresa y hay que darlo todo. Ya está aquí la Navidad, con regalos y sorpresas, y hoy nos toca celebrar nuestra comida empresa. Us preguntareu per què sona això? Tinc moltes ganes d'abandonar el plató. Aguanta això. Sona això perquè un moment, abans no m'he introduït el que tenim aquí sobre la taula. Tenim uns llums de colors que crec que els veiem més aquí en directe, diguéssim que des de casa la gent que ens està veient per YouTube. Ja no parlem la gent de la ràdio que li pela si tenim llumetes o estem a les fosques, però en tot cas... Són 100% Longly Chueños, ens ho ha portat el Longly, oi? Del seu besat, sí? Ja del seu està aquí la Navidad. Per què estem escoltant aquesta cançó, Juliana? Doncs perquè vaig dir, necessito que soni al principi de la meva secció una cançó adient amb el que parlaré, que és el sopar d'empresa que vam fer just la setmana passada, el dijous passat, i vaig buscar canciones de comida de sopar d'empresa. De sopares navideños. I em va sortir aquesta que es diu Comidas de empresa de los Mónacos, paròdia, una molt bona, és molt divertida. Creus la que recomano. És el primer cop que sona aquesta cançó, ICAT, Catalunya Ràdio, Catalunya Música, Catalunya Informació? A la història de la ràdio? Que totes les cançons que poso sempre dius el mateix? I l'últim? També, no? L'últim cop que sona aquesta cançó a la ràdio pública. Ah, potser sí. En fi, en tot cas, aquesta cançó va sobre els sopars d'empresa i, per tant, és ideal per parlar del lamentable sopar d'empresa que vam fer la setmana passada, no? El passat 21 de desembre. Sisplau, que soni el primer tall. Buenos días. Avui és dia 21 de desembre i és el dia que farem el sopar navideño d'empresa d'adolescents ICAT. Nadalenc. Benvinguts. Aquí jo estava molt animada, pensava, que guai, un sopar d'empresa, com mola, soc una tia gran, soc una tia adulta, vaig a un sopar amb el jefe, convida l'empresa, superxulo. Bé, ens vam repartir els cotxes, el Roger i jo el mateix escoltant l'Oreja de Van Gogh en el nostre rotllo, superguai. Oh, sí. Va ser molt xulo, Melendi 2001... Jo estava al darrere, no feien ni puto cas. Veritat. Vam menjar molt bé, jo crec que vam menjar molt bé, vam riure molt, i és que deixaven una mica els sopars d'empresa, no?, jo crec. I després estàvem ja tan animats que vam dir, va, anem a un karaoke. Va ser la pitjor idea que va haver-hi. Però el tema del karaoke no va sortir tan bé com esperàvem. L'opció del karaoke ha sigut un fracàs absolut perquè ja no hi havia opcions perquè pogués cantar el nostre grup, un desastre. Hi ha algunes persones que sí que s'han anat de party, però en Joan i jo són ja la una, quasi dues de la matinada. Nosaltres hem d'agafar un bus nit per tornar al Baix Montseny i estem ara a la parada amb unes pipes Tijuana. O sigui, de veritat valia la pena. És que avui el... Ho vaig passar molt malament. Avui vinc a... O sigui, bàsicament, el que explicaré ara és Stars Are Like Us. O sigui, saps allò de les estrelles som com nosaltres? No sé, la Rosalía mira Shameless a Megadede, en Joan i jo, que som unes estrelles nacionals, agafem el bus a les dues del matí i mengem pipes tijuanes. Però és que la cosa no va anar tal com esperàvem, perquè nosaltres pensàvem, mira, són les dues, no surt del tema de karaoke, no passa res, encara pot acabar bé, podem arribar a les tres a casa. Marxem ara, i així arribarem a les tres o les tres i pico a casa. No més, o sigui, ja és una bona hora, una hora guai per arribar després d'un sopar d'empresa. Què passa? El tren de la 1.50, el bus de les 1.55 no passava. Per què no passava aquell bus? Que ho digui la Juliana. Saps? Perquè no passa mai. No existeix. Només que sí. Estius. No, em vas enganyar terriblement. Bueno, jo crec que vaig sí que existia. Vaig agafar fred, esperant l'autobús. Després, esperant el de les 2.55. Aquí ja portàvem com una hora i mitja esperant el bus no passa. A les 3.20 passa un bus que anava a Granollers, però que anava a Granollers i passava per Mollet, Montcada, Parets del Vallès i quasi que passava per Lleida abans d'arribar a Granollers. Eren com dues hores de bus, bus abans d'arribar. Era un bus que anava a rebentar i veu haver d'anar a fora agafats a fora, com aquelles imatges dels documentals. Hagués sigut el súmum, però és que clar, nosaltres mentre anàvem passant totes aquestes peripècies ens comunicàvem amb el Roger perquè és que era terrible el que ens està passant i el Roger sempre intentem que ens porti a casa. Ho vam aconseguir dues vegades, però ell va arribar un moment entre que la carretera, l'espai-temps es separaven i era una eternitat anar a Baix Montseny a Vic. Però hi ha una altra cosa. I ja no vol fer més. Te'n recordes aquell col·lega que estava esperant el bus? Sí. Jo tenia un col·lega que anava cap a la nostra direcció també, que nosaltres vam agafar aquell bus a la desesperada, llavors agafar un taxi, no sé què, no sé quantos, i el col·lega m'ha confirmat que després de 5 minuts de que passés el nostre autobús,
va passar al bus que era nostre, que passava pels nostres pobles. Veu agafar el de Granollers, perquè per tant, vam pagar un taxi després. Eren les 3 i 20 i vam dir, nosaltres no ens esperem més, agafem aquest bus que arriba d'aquí 2 hores a Granollers i agafem un taxi. Llavors passa el que vosaltres estàveu esperant, va passar de bus. Sí, exacte, quan nosaltres ja estàvem, vés a saber, a Montcada i Reixac, encara quedava 2 hores per arribar a Cardedeu, o a Llinars, que és on els nostres respectius llocs, quan vam trucar al taxista, primer va venir un que no tocava. Bé, en tot cas, m'agradaria que sonés un moment aquest vídeo que vam enviar al Roger, ressentidíssims del que ens havia fet de no portar-nos a casa, perquè vam arribar a les 5 del matí i mentre arribàvem li vam enviar aquest vídeo. Des d'aquí estem agafant un autobús que no ens porta a casa, que és perquè estem començant a agafar fred ja. I no està gens fino. No estem gens finos. Ah, sí. Riem per l'opinar. Sí. Anirem fins a l'oll i si agafarem un taxi. Quin horror. T'espero que pagui l'empresa. Que no val que pagui l'empresa, però a partir d'ara, Renfe així que ens la fas agafar. No em pots ni dir, ens portes a la nostra puta casa, vale? Que tu ja estaries dormint i nosaltres estem aquí menjant merda. Besitos. No, ni besitos ni merda. Bueno. Ai. Anàveu amb un bus o dintre un tanc al mig de la guerra d'Afganistan? Creus que això no és gaire radiofònic, que pràcticament s'escoltava? Juliana, perdona que t'ho digui, i no t'ho agafis malament, però secció molt fluixeta. Pitjor que la setmana passada, que ja era difícil. Parlant només de tu, d'en Joan, i tota l'audiència, que li pela bastant. Que no, que els interessa, jo crec. Sí? Doncs que ens ho facin saber. Ai, nois, deixeu-me. Gràcies, Juliana. ICAC, la ràdio inquieta. Ets com una dutxa després d'un festival. Em fas volar al cap ple de pardals, al cap ple de pardals. Avui ens acompanya Adolescents ICAT, una de les cantants catalanes que més triomfa a les xarxes. Amb només 19 anys, el seu disc està arrasant amb unes cançons que reivindiquen sobretot l'amor lliure. Per què aixeques el dit, Juliana? Perquè en té 18. Té 18 anys. Oh! Va, 19, una línia, no més. Carandell. Perdoneu, deixeu-me acabar. I el més important de tot és que li han donat el premi a la millor artista revelació per la revista Enderrock. Espero que això ho haguem encertat. Donem la benvinguda a la Su, més coneguda a Instagram com a Tontaca13. Benvinguda, Su! Ets, ets, com una dutxa després d'un festival. Em fas volar al cap de pardals, al cap de pardals. Molt bé, Su, a veure, és que hem posat 19 anys, perquè, clar, hem buscat i hem mirat de quin any ets, i havien... És a dir, de quin any ets, tu? Del 2000. Del 2000, per tant... 2018 estem, no? Sí, però de quin dia ets? Perquè estem avui, estem a dia 14 de gener. 27. De fet, queda poc pel que faci 19, no estaves tan lluny. Ah, vinga, per això! Dues setmanes. Abans de tot, enhorabona per el premi que has tingut a la revista Enderrock. Moltes gràcies. L'has anat a recollir, ja? No, es fan els premis Enderrock al febrer, em sembla. I mires mudada? No ho sé. Què et posaràs? Ai, nena, què et posaràs, nena? No sé, no sé què... Suposo que me'ls donaran allà, no tinc ni idea. M'ho han dit avui, ha sigut com... Uau, que fort. Vale, doncs anem a fer un entrenament de quan recullis el premi, pujaràs allà dalt, vale. Tindràs el focus a la cara i hauràs d'agrair en cosa d'un minut. Endavant, som. Ostres, un minut, eh? Ja he començat, això. Sí. Uau. Endavant. Bueno, volia donar les gràcies, sobretot, a la meva mare. Un moment. I el Premi Revelació d'Artista d'aquest any és... per la Su! Bravo! Endavant, Su, la teva mare li vols agrair? És que la música aquesta és increïble. Sí, sembla que hagis fet la banda sonora de... Tironosaure Rex 5. No sé, suposo que gràcies a la meva mare i al meu pare, al meu equip, que és increïble i que sense ells no faria res, a Exits, que és el meu management, a Halley, que és la meva discogràfica, és que agrairia tanta gent que... A la Juliana i al Joan, sobretot, per damunt de tota la vida. Molt bé, Su, jo crec que queden finos aquests... Està fino. Se'm dona molt malament fer discursos. No, ho ha fet molt bé. Ja el tindràs assajat.
Què anava a dir-te? Quina creus que és la clau del teu èxit? Perquè hi ha moltes noies, hi ha molts nois que volen ser cantants i tu ho has aconseguit. Per què? Ets diferent? La clau de sol. Jo crec que... No hi facis cas, no hi facis cas. Segueix. Tant la Juliana com el Joan i jo crec que vam tenir la mateixa sort, que és que vam començar alhora, com en el mundillo d'Instagram català, a penjar vídeos. Ells feien humor i jo feia música, quan ningú feia música a Instagram a Catalunya. I llavors, com que vam ser els primers, vam tenir la sort d'agafar com la primera onada, no? Potser m'estic equivocant, no us agrada el que estic dient? No, a mi m'agrada moltíssim. I llavors crec que amb això, bueno, després he hagut de seguir treballant, lògicament, no ha sigut només això, però crec que això ja va ser una empenta molt grossa. I després constància i treballar molt, que sembla que estic tot el dia de festa, però realment... Que també. Que també. Que també. Però no, no. Perquè jo miro el teu Instagram i veig un 50-50, no? Per dir-ho així, 50%. 60-40. Però és que clar, tu corres com anant de festa, perquè quan aneu de bolo... No? Sí, però jo de bolo no veig, per exemple. No, no és broma, no és broma. Això és perquè encara no ets famosa de veritat. No, perquè si ja començo bevent els concerts amb 18 anys que tinc, acabaré sent alcohòlica. Clar, perquè ella té una llarga carrera artística per damunt. Si cada vegada que surt, no la cosa de no veure abans de sortir, sinó encara que beguis després, clar, si tens en una setmana 5 concerts, doncs la tajàs-hi un dia. Acabes com la Maya Montero. Exacte. A veure, sí que és veritat que hi ha molts grups i molts artistes que veuen abans de sortir l'escenari. Per què creus que ho fan? Ah, no, jo no ho critico. Els entens? I tant, a mi m'agrada molt veure també Apologia de l'alcoholisme aquí. No, sí. No, és broma, és broma. O sigui, no m'agrada veure, el que passa que no m'agrada veure els meus concerts. Sí que una birreta potser les proves de so, quan encara queda molta estona, però generalment no veig, però el meu equip veuen. I aigua? Està bé. Aigua? No, aigua sí, aigua moltíssima. Perquè si no, que has deshidratat. Sí, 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 sí. Aigua molta. Veuries la sua i al final del concert una pansa allà, amb una guitarra a terra. Els focus fan calor, tu. Els focus fan moltíssima calor, o sigui, hi ha hagut concerts d'arrencar-se la pell, eh? Su, tu has dit en alguna entrevista que segurament has arribat on estàs gràcies a Instagram. Fem un exercici d'imaginació. Si no hagués existit Instagram, estaries aquí asseguda ara mateix? Jo crec que no. O sigui, estaria asseguda allà... No, és broma. Jo vaig... Que dolent, això. Jo vaig començar Instagram perquè era el que tenia més a mà, però suposo que si no a la llarga m'hagués passat al YouTube i hagués començat a YouTube. Però jo volia fer música i fer cançons. No volia, o sigui, no sabia que arribaria a fer tantes coses a la vida. Jo només volia penjar les meves cançons, però les hagués acabat... Joder. Les hagués acabat penjant en un altre medi, jo crec. En quin moment, no? Tu recordes el post que va començar com a petar, no? Que un dia dius, això crec que va bé, perquè suposo que comences i ha de ser una mica frustrant. Suposo molta gent que ens està veient que comencen, que penges el teu primer post i veus 35 visualitzacions i 30 són la família i els amics. Tu en quin moment notes que això comença a anar una mica seriosament i t'animes a continuar fent? O sigui, no, jo no vaig començar encara d'això. Jo tenia el meu Instagram i penjava la meva vida, com tothom a la vida, i al principi. I llavors un dia se'm va córrer penjar l'estribillo del single del disc, que és Lleganos lo teu, però això el 2015, o 14. Se'm va acudir penjar aquest trosset perquè ho havia escrit a classe amb els amics, risses, era una cançó de broma. I a partir d'allà vaig veure que hi havia molt de feedback, que la gent deia, uau, mola molt, acaba la cançó. I llavors és quan la vaig acabar i vaig començar com a penjar més temes, però fins aquell moment jo no compartia cap cançó, jo... Però jo recordo el boom de Lliganos lo teu. Jo el recordo molt, i aquell recordo una cosa horrible. Que feia... El videoclip horrible també el recordo, que no anava sincronitzada la veu amb la boca, tio. Ara es porta... Com has millorat? Es porta el lunatural. Amb l'autotune allà... Sí, sí, fatal, fatal. Però jo recordo enviar-te missatges i tot, i vídeos, a una festa amb uns col·legues... Que pesat ets, Joan. Sí, fatal, quin pesat. És que hem començat així, nosaltres, tres, jo crec. Sí, jo crec que no. Un any, ella potser un anyet abans. Heu començat... Jo la recordo anar-la a veure a Cardedeu, ella amb la seva guitarra, allò, que va fer com una gira... Oh, dramàtic. Anar-la a veure a Cardedeu, que s'anava amb un busnit, ella. Per això... I ella, jo no tenia ni l'Instagram creat, encara. En aquell moment, ella estava com estem nosaltres ara. No, home, no. En la misèria. Tornant amb busnit a casa, després de... Amb pipes Tijuana, allà. A veure. T'hem presentat com a Instagramer cantant. Tu, quan et diuen que ets influencer o Instagramer, suposo que no t'agrada gens. Gens, absolutament, no suporto. I tu ets cantant, o què ets? Cantautora. És que artista. No, jo soc una persona i faig música. I la penjo a la xarxa, però això no vol dir que sigui Instagramer i molt menys influencer. A mi el d'influencers no m'agrada gens, perquè pobret el que s'influenci del que faig jo. Vull clar, però potser... No seguiu els meus passos, persones. Potser no vols influenciar algú, però amb la gent que et segueix ets una influència per ells. No, i tant, i tant. Intento ser una bona influència. Vull dir, jo no faig coses xungues. Però
però no pretenc en cap moment que ningú m'imiti ni, ni... Vull dir, no sóc com... No sé, no vull dir noms tampoc, no? Però instagramers reconeguts que pues, vesteixen d'una manera perquè saben que la gent els copiarà i aquestes coses. Jo al final faig la meva i si algú m'imita, doncs pues, molta sort. Has fet cançons en català, cançons en castellà, en aquest teu primer disc. Penses en gran entre cometes i no descartes l'anglès en un futur? Saps que últimament m'han preguntat molt això, però moltíssimes vegades. Tinc algun tema en anglès per allà. El que passa que em fa una vergonya horrible cantar en anglès. Sí? No parles bé l'anglès? Ah, no, el parlo bé, normal. Average. Però em fa molta vergonya cantar en anglès. No sé, és com una por que tinc. Ens han fet moltes preguntes, suposo que aquesta no l'hem recopilat, però al llarg de la setmana hem demanat a Instagram que la gent pregunti el que vulguin, en Joan ho recull i això és la veu del poble. La veu del poble. Proletariat! Aneu al metro! @de/barraza28 diu: menges sugus o celebres els gols fent su? Ni una ni l'altra. No t'agraden sugus? No, sóc molt fan. I la @aranxa02 diu: qui ets su? Com que qui soc? Qui ets su? Molta gent ha fet bromes amb el teu nom de su i hi ha molta gent que m'ha preguntat quin és el teu nom real. Què us penseu? Yeah. Supositori, Assumpción... És curiós, però la gent no ho sap. Jo em dic Susana. Clar, Su és les dues primeres lletres de Susana. I jo he buscat noms que comencin per S i que si comencin amb S-U hi ha Susana, que vol dir Lirio. Sunta. Assumpta no l'he trobat. Suyaya. Ai, Suyai, m'he confós. Ah, i el nom Su de... Per què Su? Amb dues U's, no? Perquè amb una U és un pronom, no? És su, el suyo, sí. El seu, su, en castellà. Possessiu. Exacte. I llavors quedava raro. I llavors se'm va acudir posar un altre u. Llavors tenim la Ariadna García 089, que sempre fa preguntes molt enginyoses, que és: quines tres coses t'emportaries a una illa deserta? Una gairebé... En Joan, és òbvia. A mi una guitarra, segur. Algú en plan MacGyver que sapigués fer moltes coses. En Carandell? No o pensi, en Garriga, no el nostre MacGyver. I donant per fet que tinc aigua i de tot allà, sí, no? Sí, no? Sí, és una illa deserta que té part, sí. I tot. Pulsereta, tot inclòs. Una navalla d'aquelles per fer coses. Molt bé. Per pelar cocos. Llavors, @tragicjoan pregunta: kebab o burger del McDonald's? Uf. Has de dir una, no val dir, no, ets healthy. No, una. Kebab, diria, no ho sé. Tampoc sóc molt fan de ninguna de les dues coses. La bona era el que va. La bona era. Sí, eh? La @martina05 diu: quants fills voldries tenir? Jo és que no vull tenir fills, és una cosa molt heavy. Tothom em diu que sóc molt jove i que ja voldràs tenir fills, però és que a mi els crios m'agraden quan els puc tornar. Quan són dels altres. Exacte. I jo fills no sóc fan dels fills. No, jo seré una tieta de puta mare. Seré una tieta increïble, però mare... És molt millor el paper de tieta, jo crec, també. Sí. Home, clar. I mira que jo vull ser mare, amb el tema però... de quants fills vol tenir, gent que ho té molt clar. No, jo vull tres, vull tres. Un nen, una nena i un nen. Uns que siguin bessons. Tu ets aquesta, no? No, però tenia tu? Una amiga que volia tres nens, dos bessons i un que no fos de bessó i que fos homosexual. Ho tenia I molt com clar. Està la teva amiga? Perquè això és important. No ho sé, perquè era de l'institut, o la Fiona. Bueno, ara, senyors i senyors, venen les preguntes bonus. Sir Joan pregunta: caçar, besar o matar, Nil Moliner, Roger Carandell, Rosalia? Està clar. Caçar, Rosalia? No. Besar, Rosalia? Ho tranquil·la. Sento, Roger. Sí, mata'm. Jo sóc molt fan de Nil Moliner des de fa molts anys, en plan 2014, quan ningú el coneixia, i em caso amb ell, i que em canti cançons a les nits. Hola, Nil. A l'orella. I Roger, em sap molt de greu. No, cap problema, em mata tothom. Ho sento, tio. Sí, és que aquí em posen al costat no, de la Rosalia... No, la passar per la pedra. No. Vaja, la Nerea. Com? Et va dir que volia tema. No, ho va dir, ho has interpretat pel llenguatge no verbal. No, va dir que a tu tico, en el que s'ha matat o bastant. Llavors tenim l'última pregunta, que és d'en Roger Miralles, que és així per acabar amb un bon gust de boca, que és: per què no fas com la Raïf i et retires ja? Com es diu aquest noi? El Roger Miralles. Roger Barbas i Miralles. Roger, quina és la meva càmera? La totes.
Mira, allà davant, que ens sortim tu. Roger, gràcies pel teu comentari. M'ho pensaré molt fortament. Un petó des d'aquí i que vagi bé la vida. Jo vull estar amb tu. Diumenge a les 9 del vespre, Adolescents i Cat. Per la unió de cafè dels matins quan em llevo amb tu. Harta de tanta tontería me tienen hasta el... Por no dejarme ser quien quiero. Harta, ojalá que algún día rompamos ese rol. Avui, Adolescents i Cat, estem parlant amb la Su. Estem sentint una de les cançons del seu primer disc, que es diu Natural. Valgui el joc de paraules, el disc va sortir de manera natural? Sí, de fet sí, i d'una manera com superorgànica, perquè jo tenia els temes fets... De fet, jo no sabia ni que volia fer un disc fins a que em van dir «Ei, per què no fas un disc?» No, faràs un disc no, però per què no... va ser una cosa molt rara. I llavors, bueno, vam començar a treballar com molt a poc, jo portava les cançons amb la guitarra i el Carlos, el meu productor estimat i el meu saxofonista, que l'estimo a matar i que sense ell no hi hauria res. Productor, piano i saxofonista. Productor, piano, acordionista, saxofonista. Aquest tio es fot a cantar i et queda sense carrera, ja, eh? I a sobre canta que flipes. Va estar allà, Carlos. Carlos. Para. No, home, no. A veure, Su, passes de, com deies tu, de cantar a l'habitació de casa per Instagram, que ho segueixis fent, i esperem que ho segueixis fent molt de temps, no? A petar-ho a la Sala Apolo, anar de bolos per tot Catalunya, ara fa poc vas anar a Mallorca amb avió, que vas dir que et feia molta il·lusió agafar tots un avió. Va ser molt maco. La pregunta és, els instruments us els van deixar pujar dalt, us els van facturar baix, quin pollo veu tenir anant a Mallorca, perquè... És un pollo, és un pollastre. La bateria te la posen de backline al lloc on vas, o sigui, deixen una bateria, i crec que el baix i la guitarra elèctrica també, però vam haver de facturar béns. No sé per què estic explicant, o sigui, és com coses tècniques. Sí, no, però t'ho he preguntat perquè sempre que algunes vas a les illes o així, tens aquella por i aquella ansietat a la cua perquè dius, ara es veu que ho han canviat, jo cada cop que hi vaig ho han canviat, i que els 20 primers poden pujar les maletes i els altres sí, van sí, totes a la bodega. I... Lo millor, si vas a les Illes Balears, és anar-hi nedant. De ser perquè... despullat, sense res. I la guitarra, com? No la portes. La guitarra flota. La flota i piques de peus. La compres allà. Com es deien aquelles taules com de suro? Les pales. No. Les taules aquelles de natació. Com es deien les taules aquelles? Pales, no? Pales? Tenien un nom. Allò que flotava. Andrea, sisplau. Blau i blanc, oi? Les pales de la piscina, tios. Quin record. Quina olor a piscina m'està venint. Natació, el cloro. En realitat, la pregunta que et volia fer és dir, has passat de l'habitació de casa teva a fer bolos i a viatjar. Com ho portes, això, a la teva edat? Perquè ets relativament jove. Estàs notant aquesta mica de popularitat? Toques de peus a terra? Toco de peus a terra, i tant. Home, si no, i tu que és... O sigui, ara estic vivint un somni realment molt gros. Tan simple com compartir escenari amb gent que jo l'any passat anava als seus concerts pagant. Però no ho sé, ho visc des d'una manera com molt... Ho vaig païnt, saps? És com que de sobte va venir tot molt, molt de cop i no, com que no em vaig adonar del que estava passant fins ara fa un parell de mesos que vaig dir, hòstia, he fet moltes coses aquest any i n'estic fent moltes, no? I ara és com que ho estic acabant de pair. Però sempre tocant de peus a terra, home, i tant. T'ha canviat bastant la vida. Sí, et canviaria encara més si entressis a Operación Triunfo. Tu entraries a l'acadèmia? Seria surrealista. Un cop la Sua va fer uns instastories sobre que entrava a l'acadèmia i tots els de la casa la coneixien i eren fans seus, no? Va ser un somni. Oi, que vas explicar? Va ser un somni que entrava a l'acadèmia i tots eren fans meus, llavors feia missatges subliminals a les càmeres perquè em votessin per anar fora. Però no, jo no aniria a OT mai, no. No t'agrada? Ho segueixes, però? És que OT, ho segueixo, he de dir, però és una fàbrica d'artistes. I jo crec que els artistes no es poden fabricar. O sigui, tu ets artista perquè fas... És una fàbrica de bitllets, no d'artistes. També, però... O sigui, tu no et poden ensenyar com a comportar-te com una estrella, ballar com... Saps? Vull dir, són coses que tu has de tenir, no? Vull dir, tenen una classe, em sembla que es diu... No sé com es diu, acting o alguna cosa així, o... Que és com de comportament. En plan, les entrevistes has de fer això, t'has de comportar així. Això em sembla super heavy. Vull dir, que escolta la seva personalitat i s'ha de quedar aquí, no? No t'han de posar dins d'un motlle i apretar-te fins aquí. No sé, però després d'ho t'ha sortit gent meravellosa, per tant, no tinc res a dir. Amb les teves cançons, són cançons que tenen missatges, si les escoltes i les entens, tu quan et poses a composar, penses primer un missatge que vols transmetre, llavors fas la cançó? O com ho fas, això?
O sigui, jo composo sobre el que em passa el dia a dia. Vull dir, és el que escric. Llavors, quan començo a escriure és com que ja tinc clar el que, o sigui, ja tinc clar el que diré perquè llavors és el que m'acaba de passar o m'ha passat fa poc. Llavors, no sé, és com que ja surt directament quan estic escrivint la cançó. Però molts cops m'ha passat que molta gent es pensa que la cançó va d'una cosa i després realment va d'una altra. Sí, que cadascú, sí, cadascú s'ho pren una mica com vol. Això, i això també mola. Un dels temes del teu àlbum és Lligar no és lo teu. Prefereixo que em passis la vida, que em tiris la canya. Perdona'm si em ric, però és que em fas molta gràcia. Lligar no és lo teu. Em sap molt de greu. Prefereixo que em passis la birra, que em tiris la canya. No em diguis bonica, que tants cops em canta. Clar, amb aquesta persona, com esteu ara? Saps que no l'he tornat a veure des del dia de la cita aquesta? És que m'ho imaginava, ja, t'hi has de preguntar. Res més, d'ell? No. Pobre Marc. Marc, si m'escoltes o em veus, quedem un dia, tio, i parlem del que ha passat. Del que ha passat, que ho has triomfat amb una cançó sobre ell. No va ser res personal. Com t'ho fas tu per lligar? Saps que se'm dona molt malament lligar... O sigui, jo sóc bisexual i lligar amb noies se'm dona fatal. No puc. O sigui, ho veus més fàcil amb nois? Amb nois tampoc és que se'm doni molt bé, però... Per tant, lligar tampoc ja, és el teu. No. La Sue té un problema, que és que moltes vegades tampoc detecta molt l'orientació sexual de les persones del seu voltant. Això em passa. Això em passa molt sovint. És un problema a l'hora de lligar. Sobretot amb les ties, a més. És com... Jo no sé si una noia li agrado o no, o sigui, li puc arribar a agradar, perquè, no sé, clar, tinc problemes d'aquest tipus. Però després em passa que m'enamoro jo cada setmana d'algú diferent. Ets com la Juliana? Sí, teniu moltes coses. Amb això tenim molt igual, amb això, sí, sí. Sí, sí. Podria sortir al mig i deixar-la sola. Juliana, xoca amb la mà, sisplau. Juliana, m'acaba i estirats del llit, comentem què tal. Però diuen i diuen tant. Sue, abans d'entrar estava jo parlant amb la Juliana mentre esperàvem que arribessis i ha sortit un tema que ara que parlem de lligar jo crec que... Bueno, no sé si ens pots donar gaires consells perquè ja has dit que no se't dona gaire bé això de lligar. El tema del llenguatge no verbal m'agradaria fer extensiva la teoria de la Juliana. Es veu que quan tu estàs parlant amb una persona hi ha un llenguatge, evidentment, no verbal i veus l'altre, les coses que fan i que diu molt de tu. Llavors, segons la Juliana, si una persona et toca el braç fins a arribar a l'ombro, estem parlant de zona de... Amistat. Amistat, friend zone. Jo, en Joan, li toco fins l'ombro. I a més, íntim. Exacte. La Juliana té la teoria que si la persona amb la que parles toca pectoral, no? Llavors és que... Si jo toco la teta a la Juliana és que... No, però estem parlant pectoral superior sense tocar pit, sí, sense tocar mugró. Aquesta zona. Sí. Mm-hmm. Com toques el so d'algú així? Bueno, veure, què vol dir Joan, això? Què vol dir? Què vol dir si toco pectoral? Si toques pectoral de la persona... Tico. Vol dir que vols tema. Uau, és que jo... Volíem saber si... A no ser que t'hagis confós i et penses que la persona que li estàs tocant el pit és homosexual. O està mort, és mirant si li batega el cor. No, volíem saber si dones suport a la teoria del llenguatge no verbal de la Juliana. Jo soc molt tocona, jo toco... O sigui, a veure, no, soc una persona... No, no hi ha res dolent, eh? És a dir, tranquil·la, tia, però que toco molt de gent, soc molt de tocar les cares i les mans i tal, llavors potser a mi no és aplicable aquest... Toco molt a la gent. Llavors, potser, a vegades confonc. De fet, moltes vegades jo em toco molt el piercing aquest, vale? I a vegades gent s'ha pensat en plan... Ho fa rotllo... el llavi perquè... I jo perquè... no, em toco perquè tinc el bici. Estàs tocant el llavi perquè vols marro. Ah, però s'ha de dir una cosa, almenys jo tinc la sensació que la Sue és una persona molt... aviam, com ho vull... Lliga molt. Vaja. Molt sensual, és a dir, que pot ser que la gent senti... No. Gràcies. Roger, t'estàs convidant la canya, tio. Roger, tens el meu WhatsApp ja, vull dir. Sí, no em contestes mai. A veure, la cosa és que jo, quan vaig descobrir la Sue, la manera de parlar, de cantar, jo vaig pensar, aquesta noia té un encant i és que té aquesta però manera... Però la Sue tenia 16 anys morbito, quan la vas conèixer. No? Aquesta de sensualitat i tal. No sé si n'ets conscient, però, d'això. Però, Roger, no pots deixar d'una nena de 18 anys tenint-ne tu 32, xaval. A veure, per favor, jo veig la Sue com a artista i dic que té un posat molt sensual. No sé si tu n'és conscient, si t'ho han dit mai. Si t'agrada, si t'ho havien dit. Home, m'agrada, clar que m'agrada que m'ho diguin i tant. I sí, algun cop m'havien dit que tinc una veu com molt... molt... Exacte, això ho volia dir. Que... La veu, sí, no sé. Molt bé, deixem la veu un moment i li passem a la Juliana perquè t'ha preparat una prova psicològica que és el test tibetà. Mm.
Endavant, Juliana. Moltes gràcies, Roger, per donar-me pas. Mira, no sé si t'he fet mai... No, no t'he fet mai aquest test. És bàsicament un test que determina la teva personalitat més amagada, vale, d'acord? Que és com et llegeixes a tu mateixa. Avui fem un test tibetà diferent, un test tibetà especial. No sé si fem el tema de les pilotes de ping-pong, Joan. Explica-li, sisplau. Aquí hi ha un això. Estem esperant que parlis, Joan. Joan, per què no parles, tio? He quedat en bucle amb la cançó. Mentre el Joan faci aquestes preguntes, hauràs d'anar fent tocs a la pilota. Wow, wow. Tota l'hora contestant. Però el més important és que responguis les preguntes i que tinguis el micro si més o menys a prop de... Si m'oblido, eh? Sí, calcularem quant temps has aguantat. Digue'm quan comences. Primer t'he d'explicar què hauràs de fer. Vale. Hauràs de dir-me tres animals no humans que t'agradin per la seva personalitat o que et semblin curiosos, no tenen per què agradar-te. Sí, però has de dir-ho tan ràpid com puguis, improvisar-ho. Vale? Sí? Estàs presta? Sí. Un, dos, un. Tres! Girafa. Merda. Ja està. Molt bé! Ja has fet el rècord, dos segons! Dos segons! El rècord negatiu. Està bé, su. Has superat l'Alba Miró. Per què la girafa? No sé, m'estava pensant en la girafa perquè el Joan no el tenia davant. Però has de dir, llans t'agrada en Joan? No, m'agraden les girafes. Per què t'agraden les girafes? Perquè tenen el coll alt, perquè són esbeltes... Perquè tenen la llengua blava i és molt curiós, això. Tenen la llengua blava? Sí. No ho sabíeu, això? Sí? Us ho prometo, podem cercar. M'ho crec. Sí, jo ho verifico, que no tenen la llengua com nosaltres. Això està molt bé, o sigui que t'agrada perquè tenen una llengua especial. Sí. Segon animal. He de dir un altre, no? N'has de dir tres, sí, en portes un. No, sense pilota, ja, su. Ja està. El hàmster. Per què? Jo vaig tenir 9 hàmsters de petita, però en diferents moments, eh? No. I és un animal que li ha agafat carinyo, al final. És com si fos de la família. Però a mi em fa tot l'asco, eh? D'acord. Sí, que t'agraden perquè són com familiars teus, sí, no? Sí, conquis. D'acord. Però haver-ne tingut 9 vol dir que potser molt carinyo no els hi vas donar si es van morir tots. Els hàmsters tenen una esperança de vida d'un any i mig. Això no és veritat, eh? Sí. Hi ha gent que els duren molt. A mi em van durar un 4, imagina't, el Gordi, pobret. Ai, Gordi. Però llavors algun altre et va durar 3 mig, setmanes. Una setmana. Una setmana és el que m'ha durat menys. No volem saber. Cada any me'n regalaven un... Bueno, molts anys me l'han regalat pel meu cumple. Última pregunta, amics. Enterraves o basura? Això a la meva mare, que li pregunti. Basura, segur. Tercer animal, su. Ai, no, el gos. Per què? Jo abans sempre posava les fotos tancant un ull i traient la llengua. Verídic. Com un gos, traient la llengua com un gos. I llavors, no sé, molts cops em deien que m'assemblava un gos. De fet, de foto, de perfil a Instagram tinc un gos. I ja està. Su, te n'adones del poc nivell de profunditat que estàs donant en aquesta secció? És que m'has dit que vagi ràpid, no estava pensant... Ja, però, en fi, és igual, deixem-ho estar. Aquests tres animals que estaves dient determinaven el següent. En primer lloc, la girafa, que t'agrada perquè té la llengua especial, vol dir que les persones del teu voltant et veuen a tu com una persona que té la llengua especial. És l'única... El primer impacte que reben de tu és això. Que ets una persona amb la llengua especial. Però llengua... llengua física. Ah, sí, això sí, fa pinta. Diuen, què tal la Sui? Diu, té una llengua... Exacte, és el que comenten. Bueno, depèn de qui ho digui, està bé que ho digui. Clar que està bé. En segon lloc... Què has dit? El gos? S'ha distret amb aquest comentari. La llengua... El hàmster. El hàmster que t'agrada perquè és com familiar determina com et veus a tu mateixa. Tu et veus una persona familiar, una persona propera, una persona... Un hàmster, sí. Joan, ja està, va. Sí, calla. I per últim, és com ets, en realitat. Com una gossa. Com un gos, però clar, ves, com que no és ni especificat per què t'agraden els gossos, ets senzillament com un gos perquè fas la mateixa cara, o sigui, tan pla. Jo no entenc per què si tan pla. Lo de tancar un ull, com un gos. Tan bàsica, més bàsica que una pesseta. En fi, jo soc molt bàsica. Gràcies, Juliana. Hola, no t'has equivocat d'emissora, estàs escoltant Adolescents i Cat i mira, si vols sentir-ho, doncs no canviï, no? Vinga, fins ara, que vagi bé, adéu. Vull que comptis amb mi, nena, quan no comptis amb ningú. Las niñas se nos acercan, nos dicen qué tal. Veniros con nosotras, queremos bailar. Pidamos un cubata, bebamos más. Que la noche... Som Adolescents i Cat, avui estem parlant amb la Su. Per quan un featuring, una col·laboració amb un tema de trap? Pues ja. Sí? Oh, està al caure? Sí. Ai, mira. Bueno, en breus sortirà. Vam gravar un tema amb el Lil Dami, que és un bon amic meu. En Damià. En Damià.
i que va fer un tema amb el Pol Gisela. Sí, és veritat. I jo surto al videoclip, allà fent un cameo. Sí. Vestida d'arbre de Nadal. Bueno, i vam gravar una cançó i sortirà ara en breu, suposo. No sé quan treu el disc, el gener em sembla. Va, doncs no sé, fem una no cosa. No tinc ni idea. Potser ens el podeu venir a presentar aquí, no?, el tema. Jo, encantadíssima. Estaria fino, tio. Estaria molt fino. És un tema increïble. Molt bé, doncs tenim aquí el compromís. Parlant de temes, has portat la teva guitarra. Ens agradaria molt que ens toquessis una cançó. Sí? Sí? Podem fer un tema del teu disc natural i que soni, sí, natural, no? Xispa. Pots fer que el micro aquell enfoqui la guitarra, carandell. O al revés. Sí, un micro que enfoqui la guitarra i l'altre la veu. Ja tenim pràctica això de les ràdios, aquí. Que professionals que som, aquí, a Adolescents i Cat. A veure. Li he apropat molt a la guitarra perquè tinguem un so des de casa de primer pla, que sentiu una guitarra de veritat. Som perquè tan amateurs. Si el micro el poses lluny, sona com un ukulele. Vale, traiem la música de fons. Ho tens afinat, això? Vols que et doni un mi o alguna cosa? Potser està una mica desafinada. Sí? Podem fer alguna pregunta de mentre afino? Sí, hi ha una pregunta que fem a tothom, que és... Tens Spotify? Tinc Spotify. Molt bé, i l'última cançó que has escoltat, quina és? Clar, és que ara tinc el mòbil a la mà. Ah, merda, t'han de fer l'última pregunta. M'atreveixo a dir que és una de la Rosalía, segurament. T'agrada Rosalía? Bueno. És pegadissa. És que és una noia... que jo crec que s'ho ha currat molt, ja tinc la guitarra afinada, eh? Vale, perfecte. S'ho ha currat molt i es mereix el que està tenint, perquè ho ha treballat, jo crec. És tot el que puc dir d'aquesta senyora. Molt bé, n'alegrem. Molt bé, va, amb tots vosaltres, Suf, quina cançó faràs? Una que es diu Reines. Home, temazo. Sí? Ah, no tens ni idea de quina és. He vingut de Vic a Barcelona escoltant tot el disc de la Su. Em pensava que és molt bon clar, estudiant per l'entrevista. Tens els acords penjats a internet de sí, les teves cançons? Sí, de fet, si busqueu sumusic.com, que és la meva pàgina web, allà hi ha un PDF amb tots els acords de totes les cançons. Vale, és que fa poc que tinc guitarra, ara et deixo tocar, eh? Però les cançons necessita... Hi ha el fa? Perquè si hi ha el fa no les puc fer. No sé fer el fa aquesta encara. Aquesta no té el fa. No té el fa aquesta? Crec. Doncs però tens senzilla d'aquella? No, aquesta no té el fa, només són tres acords. I són molt senzills. Perfecte. Quins són? És el sol, és el do... El sol, i el do? Home! Molt senzill. El que passa que jo faig un do una mica diferent, que queda més maco. Perfecte. Endavant, Su. Desde pequeña te lo van a indicar, con las muñecas tienes que jugar, y olvídate del fútbol, tú a bailar. En los cuentos lo explican muy bien, irás de rosa y ella también, hasta que llegue un príncipe te salve y todo salga bien. Harta de tanta tontería me tienen hasta el... por no dejarme ser quien quiero. Harta, ojalá que algún día rompamos ese rol. Dejemos de ser princesas, echemos al rey y seamos reinas, reinas. Nosotras solas podemos, no necesitamos que nos salves de nada, mejor sálvate a ti. Y cuando crezcas lo vas a ver, tú no eres nadie, tú eres mujer, te abren la puerta al pasar. Y cuando crezcas lo vas a ver, tú no eres nadie, tú eres mujer, cobras menos y tu jefe siempre será un él. Harta de tanta tontería me tienen hasta él, por no dejarme ser quien quiero. Harta, ojalá que algún día rompamos ese rol. Dejemos de ser princesas, echemos al rey y seamos reinas, reinas. Nosotras solas podemos, no necesitamos que nos salves de nada, mejor sálvate a ti. Dejemos de ser princesas, echemos al rey y seamos reinas, reinas. Nosotras solas podemos, no necesitamos que nos salves de nada, mejor sálvate a ti. ¡Bravo! Ha sonat tan fina. Ha sonat molt, molt fina. I és un tema que m'encanta. La teva germana és molt fan. Enviem-li un saludo a la teva germana. Ai, sí. Quipa, com és que després... No sé si és molt fan, però algun cop has pensat alguna cosa. Com és que després d'aquesta cançó la societat segueix sent patriarcal? Perquè, o sigui, t'has fotut una patada a la societat patriarcal que no entenc encara com...
com estem així? Doncs pues mira, noi, si només fos aquesta cançó la que hi ha que parla sobre aquestes coses, però és que n'hi ha moltes i seguim igual, eh? I seguim igual. Su, abans de marxar, a tots els convidats els hi fem un interrogatori íntim amb unes quantes preguntes que pots respondre o no. Si hi ha alguna pregunta que no vols respondre, toques aquesta campana i et farem fer una prova. Vale. Oh, crec que no vull respondre alguna perquè em feu fer alguna prova. És que jo t'anava a dir, si hi ha alguna que no la vol respondre, vale. O sí, toca-ho, perquè seràs la primera convidada en provar la nova prova. Vinga. La nova que és molt prova. L'interrogatori íntim. Interrogatori, moment intens. Su, Susana Ventura. Estàs preparada? I tant. Has de ser molt ràpida, eh? Vale. Amb qui vius? Amb els meus pares. Què volies ser de petita? Peluquera. Primera feina amb la que vas guanyar cash. Cangur. Un compte d'Instagram que no sigui el teu. R. Carretell. L'entre línies. Qui porta les teves xarxes socials? Jo. Hi ha algú a qui deguis diners o algú que te'n degui? Avui m'he de fer una sessió de fotos amb la meva amiga Marta i li dec diners ara mateix de la sessió. Una persona que a tothom li caigui bé i tu ho dis. A pública, clar, és que és molt fort, això. Sí, però fot-li, fot-li. No la vull fer, no la vull fer. Molt bé, no bravo! Ha tocat la campaneta, això vol dir que t'has de sotmetre a la prova. Tens els auriculars posats, eh, que sí? Sí, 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 sí. Molt bé. Doncs, a continuació hauràs de beure bastanta aigua, no te la pots empassar, la deixes tota a la boca i escoltarem un acudit d'en Long. I no la puc escoltar. I pots, i si necessites escupir, espera't, eh? No crec que ho necessitis, perquè no crec que et faci gaire gràcia. Aquí tens una... Això és una palangana de tota la vida, sí. Com se'n diu. Vinga, sí, doncs. Palangana. Molt bé. Sí? Omple la boca, molta aigua. Full power d'aigua, no ho escupis eh? Al micro. Espera que riu primer. Va, va, va. Com si fos retractiu. Vale. Rius ara ja no... Veu, veu, su. Traga, traga. Vale. Està, no, no, està... no traguis, vull dir. Vale, està tot aquí. Endavant amb l'acudit d'en Long. ¿Sabéis qué pasa si se va a la luz en una escuela privada? Que no se ve ni un pijo. Es que fa tan es malament, que... pobra. Em sap molt greu per l'actor de Pirates del Caribe, perquè sempre li estan donant el condol. Pobre Johnny Depp. Su, creus que... És que són molt dolents. Long, tio, espavila. Oi que sí, és que necessita un bon cop, aquest noi. Em sap greu, me l'he tragat, però és que no, vull dir, no m'estava fent... Havies estirat la tovallola, ja, de riure. Sí, no, queda alguna pregunteta, no? Tenim un motiu més perquè en Long deixi de fer els acudits. La secció no. Seguirem amb l'interrogatori final. Última conversa de WhatsApp que has tingut. Obrim el mòbil. Sí, obrim, sí, sí, obrim sí, sí. I llegeixes l'última frase. No sé, no tinc ni idea ara mateix, amb un amic meu que es diu Joan Gómez. I què li has dit? Hola, és molt romàntic, però en veritat no ho hauria de ser. Posa, ganes de veure't, li he dit jo. Però no... Hi ha algun emoji? Hi ha algun emoji? Pot ser amistat. Però és amic, és que viu a Amsterdam i vindrà dintre de poc i... Ah, és l'amic d'Amsterdam. És l'amic d'Amsterdam. El coneixem dels stories, sí, sí. Tothom es va pensar que hi havia tema, no ho neguem. Però no n'hi ha, eh? Desmenteixo. Seguim amb l'interrogatori final. Com valoraries el teu nivell de depilació corporal, 100-0, un recent nascut molt poc pelut, i 105, la selva amazònica? O sigui, 0 és que estic mega depilada, no? 0 sí. És que no tens, és que ni els pèls de les selves. Doncs pues, 1 o 2. I per últim, però no menys important, quan fa de la teva última relació sexual? Avui quin dia és, de la setmana? Avui dijous. Estem gravant dijous i això surt diumenge. Tenint en compte que avui som... Avui dijous, doncs 7 dies. Una setmana! Una cosa, perdó, si avui som diumenge, som 31. Ara no em fotis comptar, Juliana. Avui som dia de festa! Som dia 30. Som dia 30, va 31. Doncs demà som de festa! Va, som... Sí. Su, moltíssimes gràcies per haver-nos visitat. Esperem que hagis estat a gust. Molt, sempre. I que tinguis molta sort. T'hem pres la paraula que vinguis a estrenar el tema... Amb el Lil. Amb el Lil. Bueno, parleu amb ell, eh? Jo... Amb el Dami. No sé. Ja farem el bici, si en Damià vol venir... Damià, t'estimem molt. Si no, que vingui la Su sola i posem el playback i ens ho muntem de la nostra manera. Su, moltes gràcies i molta sort. Cada diumenge a les 9 del vespre, Adolescents i Cats.
insane. Shoot that fucker down. Esteu escoltant, esteu veient Adolescents i Cat, acabem de parlar amb la Su i ara arriba el moment de donar la benvinguda a en Jaume. La secció d'en Jaume. Jaume, Adeu. Com estàs? Molt bé, bona tarda, què tal? Hola, molt bé. Tal? Hola. Què tal? Se't veu content, eufòric. Estic content? No, estic cansat. No, estic cansat de la vida, en general. Saps quin dia és demà? O no, demà no. Merda, clar. Per què gravem això, no fem en directe, hòstia? Això ho estem gravant dijous, surt diumenge, és dia 30 per la doncs, gent que ens està veient. Doncs, demà sortim de festa. Doncs fa dos dies, jo no surto de festa per Cap d'Any. Doncs fa dos dies va ser Sants Innocents. Bueno, parlaré com si fos demà, no? Jo s'espoilareu tot. Demà és Sants Innocents. Sí, vale? És el, per mi és el pitjor dia de l'any, entre altres, no? Com el dia del meu naixement, no? Els Sants Innocents, per qui no sàpiga d'on collons ve això, segons la Wikipedia, el dia dels Sants Innocents es recorda la massacre dels innocents, fent bromes a familiars i amics el 28 de desembre. La massacre dels innocents va ser que l'Herodes es volia carregar el nen Jesús i es va polir a no sé quants nens menors de dos anys, se'ls anava carregant, no? A tots. Per a veure si així tot donava amb el Jesus. Si pillava en Jesús, clar. I clar, la relació entre les bromes i burles generalitzades i la llegenda dels infants degollats s'estableix a partir de les enganyifes que els pares i mares dels infants es van haver d'empescar per tal de protegir els seus petits de l'assassinat i allunyar-los dels perseguidors enviats per Herodes. Com anar-se'n a Egipte, que és el que va fer Jesús. Per exemple, no he arribat allà i, per tant, no puc seguir parlant d'això, perquè em deixaries molt malament. O sigui, abans els pares i mares mentien per protegir els seus fills i ara mentim per fer bromes de merda que poden afectar emocionalment. Entesos? I, com que a mi les bromes em semblen una puta merda, em semblen una merda les bromes, no? Em sembla una forma passivo-agressiva de fer terrorisme. Uh-huh. Doncs vinc a explicar-vos què us pot passar si aneu fent bromes per la vida. A veure. Imbècils. Aquí hi ha un diari que es diu Heraldo, de l'Europa Press, sí. Que diu... Les bromes que no se deben gastar el dia de los santos inocentes. Això està escrit per els alegàlites. Diuen... La simulación de un atentado con explosivos, home, provocar un incendio o fingir ponerse a efectuar disparos está penado por la ley. És Joan, que tens una pistoleta de merda a casa teva i vas fent bromes. Si fos així, caurà un any de presó. Aquí posa que pena de hasta un año de prisión y una multa si como consecuencia de la broma se produce una asistencia o salvamento, como por ejemplo que acuda la policía o el SAMU. Em sembla bé que ho paguis, ja que ets tan xulo per fer la broma, pagues les emergències. Aunque la broma se haga a una sola persona sin que se atemorice a la comunidad, también puede haber delito. Ah. Si m'ho fas a mi, te'n vas a la presó. Però saps què passa? No. Saps què és el pitjor de tot? Que, por otro lado, advierte de que hay que tener especial cuidado con la reacción. Ja que si el Joan a mi em fot una broma i jo li foto una cleca que el deixo mig estès a terra, qui se'n va a la presó sóc jo. Ah. Has vist això? Sembla bonic, això? No. A veure si aneu canviant aquestes merdes, eh? Això no pot ser. Defensa pròpia. Exacte, però no existeix això aquí. Amèrica sí que existeix, pot ser massa sí, i tot. Amèrica però mates, aquí sí, no. Amèrica se't cola la pilota a casa d'un veí, et rebenta tiros i és culpa teva. Per a la exacte, atent, sisplau, parla bé el català correcte. Després... Jaume, què més? S'ha de tenir en compte que els menors de 14 anys són inimputables penalment. Clar, què no vol poden, dir això? No poden anar a la presó. Que si un imbècil de 14 anys o una imbècil de 14 anys fot una broma que infringeix la llei, saps qui va a la presó? El seu pare i la seva mare. Està bé, això. Flipant. O a la presó o a judici. Una d'aquestes merdes. I, per últim, des de legalitat s'aconsejan a quien esté preparando sus bromas que tenga la precaución de no traspasar los límites de la legalidad. Sisplau, jo directament us demano que no feu bromes, no fa gràcia a ningú, només us fa gràcia a vosaltres. I us puja una de set de volta, us tossim de merda, que esteu podrits. Quina necessitat teniu de fer bromes? Ninguna, oi que no? No feu bromes. Collons. Retuit total. Fins aquí la meva secció. Gràcies, Jaume. No et facis tant el fort, aviat si acabaràs perdent les forces. Si entens la por, la sort, l'amor, truca'm que ho arreglarem tot, truca'm que arreglarem el món. Abans de que us poseu a fer un xajam, aquesta cançó es diu Amiga de ningú, és com es diu el tema de Doques Grasses. Us hem de dir que tindrem nou distoques gràcies per aquest 2019 i que Adolescents i Cat serem els primers a escoltar les seves noves cançons molt aviat. Sí, és el millor que m'ho passat a l'any. Us anirem informant i seguiu molt atents al programa per escoltar com sonarà el nou disc Doques Grasses. Dit això,
Kentrin Long. La secció d'en Long. Long, benvingut a Adolescents i Cat una setmana més. Bona tarda a tots i a totes. Gràcies per portar-nos aquestes llumetes de colors que adornen una mica més d'aquest bonic estudi. I aquest gat. I un gat que va movent la mà esquerra amunt i avall. És dels xinesos. Sí. Està trencat perquè no té piles, no té interruptor. Long. És dels xinesos, torno a repetir-ho. A veure. Long, què ens expliques avui, a veure? Sí, bueno, m'agradaria començar la secció una altra vegada amb una cançó, que és un temazo de Simple Plan i sona així. Do you ever feel like breaking down? Do you ever feel out of place? Like somehow you just... Tu havies nascut com ha sortit aquesta cançó? No, però sí, és del... No sé, de quin any és. De quin any és? És del 2003. Havia nascut, 2003? Havia nascut. Havia nascut. Tenies 3 anys. Havia nascut. Bueno, la coneixia. És una cançó amb la que m'he sentit molt identificat i em serveix bastant per parlar del tema que m'agradaria parlar avui. Ja que la setmana passada vas introduir el tema del bullying, sí, veritat, a mi m'agradaria parlar avui sobre la meva, no sé si dir experiència, però bueno, jo vaig patir bullying i m'agradaria com visibilitzar-ho una mica i d'això us vinc a explicar com vaig patir i com em vaig sortir i tot això. Doncs explica'ns-ho, almenys és una història amb final feliç perquè te n'has sortit i així sí, sí. Passa molt malament. I no... Haters gonna hate. Exacte. Exacte. I'm the winner, és a dir. No, anirà bé això per molta gent que pateix bullying, que està al mig d'aquesta boira ara mateix i que no veuen sí, la sí. Llum. Bueno, jo vaig començar a patir-lo, almenys a notar-lo, quan tenia uns 12 anys, que notava com... Hòstia, que melancòlica aquesta situació. No m'estava fart-te. M'ha vingut el riu a dir que aguanta, aguanta. Salva-me. Expliques la teva merda i fos fotre aquí una cançó. Ens vindrà una bajona tots ara per l'últim programa de l'any. Tenia 12 anys i notava que la gent es ficava amb mi. I per què es ficaven amb mi? Doncs perquè sóc xinès i perquè tenia... No, tinc una persona molt forta i llavors reaccionava. A la mínima que em deien alguna cosa, doncs jo reaccionava i feia fotia crits, perseguia la gent, em ficava baralles, i a la gent li agradava veure aquesta com reacció, i és per això que m'ho anàvem fent, fins que vaig aprendre a riure'm de mi mateix. O sigui, vaig passar de que em diessin Chino come perros, per exemple, tu, i que m'afectés. Sí, sí, em diessin això, doncs jo deia, hòstia, quin rottweiler més bo que està per aquí, saps? Un exemple. Vaig aprendre com a normalitzar la situació i a riure'm de mi mateix, i gràcies a això jo crec que en comptes de sortir del bullying com una persona molt insegura, ha sortit com al contrari, una persona més forta i amb una personalitat com també més potent i que se li suda realment el que diuen als altres, tot i que ara estic aquí Adolescents i Cat i em feu bullying vosaltres. Oh, la mentida! Oh. És broma, que és broma. Fem bromes diferents. No, no fem bullying, fem un tracte similar que ens fas nosaltres amb aquests xistes. Clar, tu sí que ens fas bullying a vegades. Però m'agradaria dir que hi hauria gent que, com vau comentar, hi hauria gent que podria haver fet més, però persones grans. I és per això que també he portat un vídeo, que si el teniu el podríem posar, sisplau. This lovely lady is my 10-year-old daughter, who has, for the second time this school year, been kicked off the school bus due to bullying another student. Let me make this extremely clear. Bullying is unacceptable. Doncs bé, és el vídeo d'un pare que la seva filla ha estat expulsada per segona vegada de l'autobús escolar per insultar, bueno, per ficar-se amb altres persones, i el càstig que se li ha ocorregut al pare ha sigut fer caminar a la seva dona, a la seva filla, perdó, de 10 anys fins a l'escola, que són 5 milles, llavors uns 6 quilòmetres. I sobre el vídeo del pare en el cotxe gravant a la nena que està caminant donant-li una lliçó perquè el bullying és inadmissible. Long, gràcies per explicar-nos la teva experiència. Esperem que hagi ajudat algú, si més no, i veure que això es pot superar i que encara hi ha molta feina per fer. Abans de marxar, Joan, tens alguna cosa a explicar-nos o no? Perquè sempre t'esveres tant, que ve sí. Un moment de tanta eufòria aquí, pues cara, jo, que ja pateixo. Jo no puc aixecar-ho, això. Jo avui, en el meu minut, podria parlar de que Saturn està perdent anillos. No ho sabeu, això, havia Playground, m'he informat, però avui vull fer un missatge diferent. Ja que acabem l'any, m'agradaria que unes paraules a tots vosaltres. Necessites música trista? Aquesta música és la dia. Jo ja ho tenia preparat. Què ens has de dir, Joan? M'agradaria agrair-vos a tots, començant a tu, Long. Oh. M'agradaria agrair-te per aquest any haver treballat com un mes. Oh. El més fort és que només fa un mes i mig que treballen junts, però bueno, no, està bé, està bé. No, però treballa tot arreu, el Long. Treballa molt. Pues, m'agradaria agrair-li a la Juli Xuli per haver compensat el nostre excés de proteïna animal amb el seu veganisme.
M'agradaria agrair a en Pol Gise per compensar la falta de followers d'en Carandell. I m'agradaria agrair, per últim, en Carandell per haver-nos introduït al forat que feia temps que anava picant pedra. Quin forat? Era una metàfora. Però explica, explica, perquè no s'entès. Del programa, saps? Ho saps, era picant pedra, pim, pim. T'estaves fotent en un jardí. El forat, el programa és el forat? Jo volia fer-ho maco, vale? Ai, m'ha emocionat. No, maco. Joan, gràcies, tu també, per ser-hi. I gràcies a tots per haver-nos seguit. Tornem la setmana que ve i tornem l'any que ve. Que tingueu un molt bon any tots. Gràcies, fins l'any que ve. Feliç any nou! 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 Feliç any nou!